Una de les novetats de les Fires i Festes de la Santa Creu de Figueres 2024 serà la Nit del Foc. Es farà dissabte des de les 10 al Parc de les Aigües, en un espai molt proper al Rampell. Els senyors del foc de Castelló d'Empúries oferiran un gran espectacle de foc i percussió, amb estructures imponents, i comptaran a més amb la participació del drac i el bou dels Amics dels Gegants de Figueres. En referència al bestiari, sortirà el propi de Figueres, el drac i el bou, que és el seu 25è aniversari, i de Senyors del Foc portarem tot a l'arsenal, o sigui, de coses més petites, com són els cascs i vanos, que donen molt de joc, a coses més grans, que ja són l'ocell de foc i una piràmide de 4 metres d'alçada. L'espectacle es podrà seguir a distància o integrar-s'hi i ballar sota les espurnes. Això sí, complint les recomanacions de vestuari i protecció. És un espectacle participatiu on tothom que vulgui li faci il·lusió es pot acostar i ballar sota el foc dels diables i el bestiari. Cal evitar tots els teixits sintètics, s'han de fer servir teixits de cotó, en jersei o de suadora. En el pantaló és preferiblement fer servir un texà, per al calçat una bamba tancada, s'ha de portar un mocador per protegir el cabell o una caputxa i qui ho vulgui també pot fer servir unes ulleres tipus jardiner. Els Senyors del Foc de Castelló d'Empúries ja porten una llarga trajectòria en aquest sector de la cultura popular. Els Senyors del Foc és una colla de diables. Vam debutar a Castelló d'Empúries el 2006 i mica en mica hem anat creixent molt. Fem espectacles i correfocs petits o molt grans, ja com el que fem al nostre poble, Castelló d'Empúries, o Roses, i en el que normalment tots els finals són els que farem per Santa Creu aquí a Figueres. Us animeu a vindre al nostre infern? Us animeu a vindre al nostre infern?